Sabies que a Catalunya hi ha instal·lada una xarxa d'avís a la població mitjançant sirenes en les zones afectades per risc químic? Doncs sí, la tenim amb l'objectiu d'avisar la ciutadania en molt poc temps en cas que hi hagi un accident en una indústria o instal·lació. Durant l'any es fan proves de sirenes per comprovar el seu correcte funcionament. Aprofita aquestes proves per posar en pràctica les mesures d'autoprotecció. És important que et confinis. També rebràs una alerta al mòbil dient-te què has de fer. El so d'alerta de les sirenes consisteix en 3 senyals d'1 minut separat per silencis de 5 segons. Si sents el so d'una sirena, confina't en l'edifici més proper i queda-t'hi fins que s'acabi l'avís. El so de fi d'alerta és un senyal continu de 30 segons de durada. A Catalunya tenim sirenes d'alerta de risc químic a les zones amb indústries que treballen amb grans quantitats de substàncies químiques. Si vols saber si vius en una zona de risc químic, consulta el mapa de Protecció Civil. També hi podràs veure on estan col·locades les sirenes.